Què me'n dius d'aquest lloc? Hi ha cap pega? No. No ho facis, pare! Deixa'ls fer. Arribats a aquest punt, ja no hi podem fer res. Aquí podreu lluitar fins que el cor us digui prou. En Songwan i jo esbotzarem la porta d'en Babidi i en Dable. Espero que les sotragades no ressuscitin en Bu. M'estimo més això que no pas que us absorbeixin l'energia per tornar-lo a la vida. Amb una mica de sort encara podrem impedir que es revifi. Ara com ara, això és tot el que podem fer. Val la pena que ho provem. No tenim cap més estratègia per aturar aquests dimonis. Què dius ara? No ho permetrem mai! Baixeta, atura'ls! Elimina aquests pesats! Vigila, Baixeta! Destrueix-los, Baixeta! Mata'ls d'una vegada! Quina ràbia, la màgia! Afanya't, Baixeta! Mata'l! Au, pare! No ho faré! Què? No n'he de fer res del que en vulguis fer, Babidi! No et penso obeir! No ho vull tornar a repetir! Elimina el déu Neptú d'una vegada! Au! Baixeta! Ja t'ho he dit! A mi només m'interessa lluitar contra en Goku! Ah! Sóc un príncep dels carrers! Un personatge insignificant com tu no em donarà ordres! Encara que la meva ànima caigui sota el teu control, el meu orgull mai farà el que ordenis! Ah! És la primera vegada que em passa una cosa així. És massa orgullós, aquest xicot, Dable.